Jo crec que aquesta pressió l'hem ficat, bueno, ha sigut una mica retroalimentada per tots, no? No des de principi de temporada. Jo crec que entre tots ens hem anat retroalimentant de coses, de declaracions, de tuit, de no sé què, de tal, de redes socials. L'any passat podíem haver guanyat la Lliga. Clar, hòstia, tota aquesta pressió ara l'hem fet nosaltres mateixos, tots. Els que estem aquí, els que esteu fora. Per tant, ara hem de menjar, ara hem de portar-la el millor que puguem i per això estem aquí. No ha estat fàcil acceptar i redefinir els objectius d'una temporada molt complicada per a la Unió Esportiva Olot, però al final l'equip sap que l'única meta a l'abast en aquests moments és la permanència a la que la temporada vinent serà la quarta categoria del futbol estatal. L'antídot per a la mala situació classificatòria i per revertir el desànim instal·lat dins l'equip i l'afició passa per trencar la ratxa de 7 partits sense guanyar. Bueno, els resultats, la situació, bueno, et crea una angoixa i l'hem de treure com sigui, la millor manera, com us he dit, crec que tots ho pensem, és guanyant un partit. I estic convençut de que canviarà molt tot això. Més enllà de pensar en el proper partit, és bo també saber l'horitzó que li espera a l'equip d'aquí fins a final de curs. Quan acabi aquesta fase de la competició, el subgrup es partirà i si res no canvia, l'Olot competirà per no baixar a tercera divisió, enfrontant-se amb els equips de la part baixa del seu subgrup i del subgrup valencià. En aquests moments, la hipotètica classificació estaria d'aquesta manera. S'ha de tenir en compte, però, que el subgrup valencià cada equip disputarà dos partits menys que els equips catalans. Es farà, doncs, una mitjana de punts sobre els partits jugats. Per tant, aquesta classificació que veuen podria variar sensiblement en quant a punts de cada equip. Només els dos primers se salvaran amb seguretat. El tercer té també molts números de permanència, ja que només el pitjor tercer de tots els grups de play-off de descens baixarà de categoria.